Vilablareix és un poble viu i ric en associacions i mostra d'això és la vintena d'entitats que treballen per fer poble dia a dia. El dijous 3 de desembre va començar a caminar La Darrera, l'associació cultural de Vilablareix. La sala d'actes de Can Gruar es va omplir de veïns per conèixer els seus objectius i involucrar-se amb els nous projectes que es realitzin. La idea és completar moltes de les activitats que ja es fan, doncs, i afegir-ne de noves que encara doncs, no s'han pogut fer o no han sortit aquestes idees i obrir-los a qualsevol tema cultural que surti a partir d'ara, tant per part nostra com per part de les inquietuds de la gent. L'acte va comptar amb la presència de la regidora de Cultura, Marta Fuster, i l'alcalde David Mascor, així com de la resta de regidors de l'equip de govern. Des del consistori estem molt contents de tenir una nova associació, perquè això vol dir que a Vilablareix tenim gent molt trempada, amb moltes ganes de fer coses, de col·laborar, gent molt activa i amb ganes d'involucrar-se en el municipi. I com sempre diem, el poble l'hem de fer entre tots. El sommelier del celler de Can Roca, en Josep Roca, va ser l'encarregat de padrinar l'inici d'aquesta nova associació amb una xerrada sobre la cultura del vi i sobre els valors que han portat el celler fins al capdamunt de l'elit de la gastronomia mundial. Si voleu participar i col·laborar amb l'Associació Cultural de Vilablareix, podeu contactar-hi a través del correu electrònic acvilablareix@yahoo.com. Pot ser l'astronauta en broma, ens deia, ara que heu aconseguit que us diguin això que us han dit ara a la Terra, heu d'aconseguir ser el millor a la Lluna. Tot seria portar unes bosses a l'astronauta que hi vagi a la Lluna.